Jo, esteu veure això? Sí, ja se'm sent, no? Val, jo dintre del que són els treballs que estem fent la comissió BEC, doncs una mica... No se sent? Ei, ara? Ah, és que aquest està... Espera. Ara, és que... Bueno, dintre del que són la... Jo vaig apuntar a la comissió BEC com a representant de la xarxa de biblioteques judicials, tot i que no estem al catàleg, però bé, en part som BEC i tenim interessos comuns. I llavors dintre del que era la comissió potser m'he dedicat més a fer treballs en el sentit de les bases descentralitzades i seguim amb això, i això és una mica, explicarem ara les poques coses, bueno, algunes coses, que poques, és que sempre ens tirem pedra. No, les coses que... Bueno, el projecte, treballar amb les BEC i conjuntament, doncs, per lo mateix, per cooperar, i en aquest cas per cooperar en aconseguir adquisicions de bases de dades i altres productes d'informació que necessitem de forma centralitzada amb les mateixes finalitats, que són obtenir un estalvi en els costos d'adquisició i, per contra, obtenir un accés més generalitzat, perquè es procurarà que hi accedeixi tothom segons les seves necessitats, tots els departaments i entitats, més que ara que cadascú, doncs, es compra el que pot, i alguns, doncs, no poden ni comprar-s'ho, per tant hi havia necessitats per cobrir. Bé, accions que fem o que volem fer, doncs, una mica com tot, fer estudis d'adquisicions i costos de les bases de dades entre les BEC, o sigui, enviar enquestes, preguntar respecte a un producte, veure qui s'ho compra, veure quant li costa i veure quines necessitats té i quines necessitats, per exemple, hi ha per cobrir, etc. I a partir d'aquí fer una proposta, i llavors el més difícil, clar, veure qui se'n fa càrrec, no? Però bueno, fins ara bueno, hem fet coses amb la Comissió Central de Subministraments. Bé, intervinents, en principi jo, amb la col·laboració de bibliotecaris BECs amb valoracions, aportació de dades i criteris, i l'ajut de la comissió i de qui calgui en cada moment. Des de l'any 2007, això ara faig una mica d'història de què venia, la contractació de les bases de dades jurídiques es va fer de forma centralitzada a partir de la Comissió Central de Subministraments, que seleccionava la base de dades, i anteriorment, el 2007, em sembla que revertia els costos sobre cada departament en funció del nombre d'usuaris, però en altres tempos. A partir d'una certa data, la comissió es veu que tenia uns imports que havia de destinar a determinades finalitats provinents de temes de contractació diversos, i va decidir que faria l'adquisició de la base de dades, en comptes de fer-ho recaure sobre els departaments, ho pagarien ells directament des d'aquesta comissió. Llavors, esclar, per adquirir-la va decidir fer-ho mitjançant concurs públic, doncs pels temes pels que es fan els concursos públics, no? Fomentar la competitivitat, obtenir el millor producte, valorat, ponderat amb l'import, etc. I des de llavors contracta una base de dades jurídica i un butlletí jurídic que serveix per tota la Generalitat i els ens relacionats, i s'accedeix a través d'ATRI, i la contracta ella a partir del concurs. Des d'aquest any 2007 va sol·licitar la participació de bibliotecaris de les BEC, sobretot els que toquen temes d'àmbit jurídic, per fer les valoracions en el concurs de les funcionalitats i dels continguts dels productes que es presenten. Un altre dels criteris de la valoració és l'ús del català a les bases de dades, al qual se li dona 10 punts, un altre és el servei en general, un altre és el servei postventa, i l'altre és el preu. I aquí és on nosaltres fèiem una part, la valoració de funcionalitats i de continguts, però el resultat del concurs és la ponderació de tots aquests elements que es consideren que ha de tenir el producte. I llavors arribem al resultat actual respecte a la contractació de bases de dades jurídiques, que jo, per tots els feedbacks que m'arriben de companys, tant per mail, de paraula, etc., doncs no hi ha una satisfacció general, perquè, és clar, primer, alternància de productes, doncs segons s'ha donat el cas, que és clar, després de ponderar aquests elements, hi ha hagut anys que ha guanyat un determinat productor que no era tant, que potser ha fet un preu més econòmic i segurament per això s'ha endut el concurs, però és que no era de l'agrado d'una gran majoria, que tot hi ha opinions per tot, hi ha minories també. Esclar, després això, a part de, bueno, no m'agrada la base de dades, molt bé, però la que han guanyat tampoc és tan dolenta, però esclar, al cap de 2 anys hi torna a haver el concurs, que es fa anual, i et canvien altre cop el producte. Esclar, a l'usuari, a banda de que li agradi més o menys, acaba boig. O sigui, aquí tenim l'alternància dels... O sigui, aquest sistema de concurs dona com a resultat l'alternància dels productes,
¿Tenim la base de dades adequada? Pues uns opinen que sí, altres que no. Vull dir, és de jurisprudència i legislació segur, després hi haurà les preferències. I en resum, la satisfacció dels usuaris doncs, està una mica... vull dir, es resol de forma aleatòria mitjançant el resultat d'aquest concurs, saps? Bé, què hem fet amb això de bases de dades centralitzades? Que ens ha donat una mica de carrerilla, diguéssim, per el projecte gran que volem emprendre. Això. El 2013 hi va haver una proposta per part del Derecho i Francis Lefebvre, diu, mira, us podríem fer aquest import per tota la Generalitat, un import, i tenir accés als mementos. Diu, bueno, a veure què passa. I vam fer un estudi fent això, preguntar a tothom de l'ESBE quan es gastaven mementos de Francis Lefebvre, tant en paper com en suport electrònic. I vam sumar-ho tot i també el que no es gastava, o sigui, el m'agradaria tenir però no m'ho puc permetre. I pràcticament potser l'oferta es gastava més del que era l'oferta a la qual ens ho venia l'editor i un departament sol ja pràcticament quasi bé es gastava aquest import per al qual ens oferia per tota la Generalitat. Esclar, aquí va ser tobogán de baixada, vull dir, li vam explicar a la Comissió Central de Subministraments. I ui, tant, sí, sí, clar, que vam aconseguir que pràcticament per una mica més del que es gastava un departament, ostres, urbi et orbi, accedim als mementos Francis Lefebvre, que potser no tothom els coneix, però els del sector jurídic segur que sí. Il·limitat, des d'Atri. Per tant, aquí, i bé, això implica que llavors tota la despesa que feien departaments i biblioteques gastant-se un paper, doncs s'ha deixat de fer. El 2014, a proposta llavors ja de la comissió que havíem començat, vam fer les bases de dades a Enor, que també hi havia el mateix problema. A lo millor un departament es gastava un import amb tota la base de dades, però, esclar, eren les condicions que només poden ser les normes per aquell departament. Un altre departament volia tenir però no podia, l'altre se les comprava sueltes i estava en fortunon. L'altre estava apuntat només a uns determinats sectors de la base de dades i quan necessitava una d'un altre sector tenia problemes. Etcètera. També vam fer el mateix, i fins i tot aquí també, just amb el que realment s'estava gastant, Aenor va fer una proposta una mica més elevada, res, i amb això vam obtenir accés il·limitat, bueno, de tres usuaris, esclar, no, Aenor també guarda, però bé, ens va donar tres usuaris amb accés il·limitat i amb permís per repartir el que s'extregui de la base de dades a qualsevol departament de la Generalitat. Llavors, la mateixa comissió que va fer la negociació va assignar aquests tres accessos a tres departaments, tres biblioteques departamentals que eren les que més utilitzaven normes, que eren Empresa i Ocupació, Interior i Territori i Sostenibilitat, però llavors qualsevol biblioteca de la Generalitat té accés a la base, bueno, accés, ho demanen a través d'aquestes biblioteques que diguéssim custodien els usuaris i les contrasenyes. Aquesta informació està a Atri, el que passa que no és que sigui precisament un allò de... O sigui, a vegades costa de trobar la banda esquerra que diu eines jurídiques i normes UNE. I al final de tota la pàgina explica això de les normes UNE. Sí que en vam fer difusió en el seu moment a través del correu electrònic. Solo? Bueno, vam fer difusió a través del correu electrònic tal, però de passada tal. Bueno, tres usuaris concurrents, etc. 2015, ampliació de la base de Enor, que es va demanar si s'hi afegien les normes UNE-EN. I aquí, doncs, bueno, l'Enor va dir preu, vam considerar que era correcte en base a també una mica d'estudi de quan s'hi gastava, ampliació de la subscripció amb aquestes normes. Bueno, els resultats d'això d'Enor, o sigui, el que ens estalviem i els avantatges que obtenim és, bueno, no us ho vull contar, però s'entera Enor, bueno, o sigui, paguem com... vale, me callo. Però vull dir, fantàstic, val. Projectes, què farem? Perquè clar, és, vamos, no rieu, perquè és veritat, o sigui, és veritat que el fer la compra cooperativa et dona una força que després també el proveïdor, clar, el proveïdor vol vendre, diu, bueno, pues, et paguem una mica més del que et pagaven, bueno, del que et pagaven, però menys del que pagàvem tots sueltos, entens? Clar. Bueno, pues ara farem un estudi de lo que es gasten les BEG i altres ENS, entitats, gabinets, etc. en bases de dades jurídiques, addicionals a la contractada per la comissió. Ara, a finals de 2015, té que haver un altre concurs, o sigui que la nostra vida en bases de dades jurídiques a partir del 2016 és una incògnita, no?, de lo que guanya el concurs. Hi ha altres sistemes, clar, que és la compra directa de compro aquesta base de dades perquè això t'ho permet la disposició transitòria de la llei de contractes. Però la comissió va de...
no, no, volem fomentar la competitivitat, bla, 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 i per això dona aquest resultat. Bueno, mirem altres maneres i també de fer content a tothom. Perquè què passa? Guanya una base des del concurs i és d'accés lliure, però després departaments, gabinets i demés es van comprant una altra base de dades com complement, etc etc. Clar, això té un cost, que si 1.000 euros per aquí per allà, dic, bueno, sumem tot això i fem una proposta. I en això estem ara de reunir els datos, veure els diners i fer la proposta i a veure com ho adquirim, si via marc o què, amb la llei de contractes sempre i aportar suport a la negociació a la comissió en la negociació amb els proveïdors, perquè la comissió a vegades li diu un preu i ai que bé, diu no, no, no és tan barat o tal, això és el que fem. A la vostra disposició per qualsevol cosa. Impecable, Eulàlia.